Eivissa, PSOE i Guanyem han firmat el document que recull els acords per governar l'Ajuntament d'Eivissa. Conté un resum d'un total de 14 punts en què es comprometen, entre d'altres coses, a reduir els salaris dels càrrecs electes un 10%, nomenar un regidor de transparència i desenvolupar un Consell de Participació Ciutadana. També han presentat el nou organigrama en què els tinents de batle seran Joan Ribas, de Guanyem, i els socialistes Elena López i Alfonso Molina. Una de les prioritats del nou equip serà mantenir net a la ciutat i tenir més comunicació amb els veïns. Hem parlat molt del tema de la neteja, hem parlat molt del tema de l'emissari de Talamanca, hem parlat molt de l'estació d'autobusos, però són temes cabdals per a la ciutat que, evidentment, no sabem ben bé en quin estat es troben. Que volem estar a peu d'esquerrer i que les associacions de veïns són primordials per portar a terme el tipus de ciutat que volem, perquè el que ha de fer és una ciutat pels veïns i residents. I són ells els que saben realment el que passa i volen que ens ho contin en persona.